Demanem la presència a l'escenari del doctor Antonio Martínez, de la senyora Dolores Jaén i de la senyora Mercè Martínez. Moltes gràcies. El doctor Antonio Martínez és cap d'Anatomia Patològica i líder del projecte CDB, doctor en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona l'any 2002 i llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 1994. La senyora Dolores Jaén, cap de Gestió d'Infermeria del Centre de Diagnòstic Biomèdic, doctoranda per la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut Clínic el 2021 i màster universitari en Metodologia de la Recerca aplicada a les cures infermeres per la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de Bellvitge l'any 2020. I la senyora Mercè Martínez és presidenta del Mercat de la Flor i Planta Ornamental de Catalunya, amb una llarga trajectòria que va començar en els anys 80 com a majorista de flor tallada, ha tractat el sector des de la producció en origen, passant per la comercialització i fins a la floristeria i el comerç minorista. És responsable d'administració de Florinova, empresa productora de planta i presidenta de la CHOC, la Confederació d'Horticultura Ornamental de Catalunya. Endavant, doncs, amb aquesta exposició d'un cas d'èxit de jardineria i salut. Molt bé, perfecte. Hola a tots, moltes gràcies a l'organització per donar-nos aquesta oportunitat d'explicar el nostre projecte i per aquesta invitació. Us faré una breu introducció de l'hospital i després donaré pas als meus companys. L'Hospital Clínic, què som nosaltres? Es va fundar en 1906 i som un hospital líder en alta tecnologia, innovació, assistència, docència i recerca. Som líders europeus a nivell nacional i internacional i estem basats en els professionals, els recursos i els pacients. On estem situats? Estem situats a l'Eixample i estem abraçats per la Universitat de Barcelona. La universitat està al mig, Universitat de Medicina i Infermeria, i al voltant estem nosaltres, Hospital Clínic. Estem rodejats també per consultes externes, que és on venen tots els pacients de primària, i centres de recerca molt pròxims a l'hospital. Això el que fa és que ens dona molta proximitat a aquests centres i molt contacte directe diari. De fet, molts de nosaltres som professors associats de la universitat. En números, al 2022 teníem un total de 905 cames a l'hospital, 160.000 urgències atenem, 50.000 ingressos, visites a consultes externes són alrededor de 800.000, l'estància mèdia a l'hospital és de 6 dies, les intervencions quirúrgiques és un hospital molt quirúrgic i hi ha al voltant de 6.000 empleats. Com estem organitzats? Nosaltres estem organitzats per instituts i centres. Tenim 11 grans instituts que abarquen totes les especialitats de medicina i aquests instituts tenen 42 serveis. Després tenim 3 àrees i 2 centres de diagnòstic. Un és el centre de diagnòstic per la imatge i l'altre som nosaltres, centre de diagnòstic de laboratori. Què som nosaltres com CDB? Estem formats per 5 grans laboratoris i 2 àrees operatives. En números, igual que abans, 2022, érem 5.007 empleats. Ocupem una part molt gran de l'hospital, els laboratoris. Actualment són uns 8.100 metres quadrats de laboratori. I el personal, el 55% que forma part, està al meu càrrec, és infermers i tècnics. Això és per dir-vos també que no solament tenim presència a Catalunya, tenim moltes aliances a nivell nacional i molts pacients que arriben a nivell nacional al nostre centre i mostres també. I a nivell europeu especialment tenim més aliances i centres i a Sud-amèrica també. Aquesta és una foto del laboratori als anys 40, que significa molt que l'hospital estava molt basada en els resultats dels laboratoris. Era centre de l'hospital. Actualment tenim un laboratori completament diferent, altament tecnològic, i estem fent obres ara, últimament, una especialitat nostra és, com us he comentat, ser líders. Llavors, estem preparant la nova cadena a nivell europeu, a nivell mundial,
que la tenim preparada per a agost d'aquest any. La vam fer la primera vegada el 2013 i ara estem fent la renovació, una nova cadena. Això significarà que les mostres del laboratori sortiran més abans i això té molt impacte als pacients que tenen algun tractament aquell dia perquè no tenen que estar tant temps esperant aquestes sales que per això hem hagut de pedir ajuda al mercat i dir què fem amb aquest institut d'oncologia, que clar, els pacients es tiren hores i hores en una sala buida mirant al sostre esperant els resultats de laboratori amb els seus tractaments. Llavors, dit això, i que tenem el nostre personal de referència, persones de referència són alrededor de 600.000 habitants, tenim 4 seus, i estem localitzats en molts llocs i els nostres espais són tancats o semitancats, amb molta pressió ambiental, molt estrès de laboratori per la necessitat aquesta de donar el resultat al mateix moment o dintre d'una intervenció et truquen sí, has de tallar una mica més o més i això provoca un estrès continu al personal, alta densitat d'equips, treball continu, exposició al formol en algunes àrees d'anatomia patològica i sobretot a àrees als pacients. Tenim molta quantitat de pacients i són 5 minuts potser una extracció, però necessitaven aquest verd, que nosaltres diem. I amb aquest punt van detectar la necessitat de posar-nos en contacte amb alguna associació que ens ajudés a donar una mica de positivitat, entusiasme i ver a l'Hospital Clínic. Llavors ara Mercè Martínez presentarà la part més tècnica del treball. Moltes gràcies. Bé, la col·laboració del mercat de flor i planta amb l'equip del Centre de Diagnòstic Biomèdic es remunta ara ja fa gairebé 6 anys. En aquell moment, a la primavera del 2018, rebíem un correu del doctor Antoni Martínez que ja, com a punt de partida, ens proposava una experiència fora del comú pel que normalment és l'activitat habitual del mercat. Y els llegeixo el seu correo. Les puede resultar extraña esta comunicación, pero como jefe del Servicio de Anatomía Patológica del Hospital Clínic y responsable de calidad analítica de la Sociedad Española de Anatomía Patológica, me gustaría comentar con ustedes la posibilidad de un proyecto de colaboración para usar plantas detoxificadoras de formol, reactivo principal en el servicio, en nuestro departamento. Bueno, us podeu imaginar la meva sorpresa quan a l'Hospital Clínic es posa en contacte amb el Mercat de la Flor, no? O sigui, això ja d'entrada. Bé, el mercat, com sabeu, desenvolupa bàsicament la seva activitat en àmbits institucionals i comercials del sector verd, representant-lo en el seu conjunt davant de les administracions, organismes i essent plataforma comercialitzadora de venda directa de flors i plantes. La proposta que ens arribava del doctor Martínez ens obria un nou horitzó per explorar i ens convidava a introduir-nos en el món de la investigació científica, amb les plantes com a protagonistes, i alhora ens donava l'oportunitat de reivindicar la seva presència a l'interior dels hospitals. Us passaré algunes de les diapositives que també us hem preparat. La petició que ens extenia el doctor Martínez recollia els estudis realitzats per la NASA a l'any 89, ja feia uns quants dies, en els quals s'analitzava la capacitat de diverses plantes en la millora de la qualitat de l'aire, especialment respecte a l'eliminació de tòxics com el formaldehid. Els laboratoris del CDB utilitzen aquest element en el seu treball diari i tot i comptar amb sistemes de ventilació específics pel seu tractament, es busca valorar quina aportació farien unes plantes en aquesta detoxificació de manera complementària. Es tracta d'estudis antics, però sobre els quals encara es basen moltes de les investigacions a l'hora de determinar les espècies de plantes que millor duen a terme aquest procés de detoxificació. Aquest era el punt de partida de tot aquest projecte. Els beneficis de les plantes, els arbres i la jardineria en els entorns hospitalaris ha generat molta literatura científica. Hi ha molts estudis publicats i fins i tot hi ha una disciplina pròpia dins del món de l'arquitectura i la jardineria, el paisatgisme hospitalari o assistencial. Es tracta d'una especialitat amb ja certa implantació en altres països com els Estats Units, però no tant en el nostre, però que compta cada vegada amb més experiències i projectes de desenvolupament. I és que les plantes curen, no només purifiquen l'aire, sinó que calmen, redueixen l'estrès, l'ansietat, disminueixen la pressió sanguínia, relaxen la tensió muscular i afavoreixen les actituds positives.
Desenes d'estudis demostren que pacients que tenen un contacte amb la natura demanden menys medicació pel dolor i es recuperen més ràpid. La qüestió és que aquest paisatgisme hospitalari s'ha centrat sobretot en la jardineria exterior. És una mica la vostra feina i la vostra tasca fins ara, fins que us encomanem alguna tasca més. Jardins terapèutics, àrees de descans i passeig per residents, cobertes i parets vegetals per enverdir i naturalitzar. La visió sempre exterior que es té des de dins dels hospitals, però poques experiències de jardineria interior en espais mèdics i assistencials. Així que la proposta que ens arribava era, en molts aspectes, innovadora. Diverses trobades i una pandèmia després. D'aquell primer contacte, el mercat assumia amb el projecte que es va anomenar CDB Respira. Com a nostre també, i amb la col·laboració del paisatgista i secretari del Gremi de Jardineria, en Jorge Muñiz, per això li fa tanta gràcia que s'ho expliqui. Dissenyàvem una prova pilot per la introducció de plantes d'interior en laboratoris i sales d'extraccions de l'Hospital Clínic. D'una banda, havia d'instal·lar plantes als laboratoris buscant el desenvolupament i la seva funció detoxificadora i per l'altra se'ns convidava a fer més amables i acollidors entorns de treball, també la sala d'espera i la sala d'extraccions. A l'hora de formular i definir el projecte se'ns plantejaven una sèrie de reptes. En primer lloc, la manca de llum natural. Laboratoris i sales d'extraccions es troben en plantes subterrànies o semisubterrànies que no compten amb llum natural. La il·luminació és majoritàriament artificial, generada per sistemes d'il·luminació LED. Alguns d'ells són regulables i funcionen durant tot el dia, simulant diferents intensitats de llum segons l'hora. I en altres espais els llums es mantenen apagats quan no hi ha servei. Pensàvem que això ens portava a haver de fer ús de les plantes amb poca exigència lumínica per vegetar. Si més no, que fossin capaces de fer una fotosíntesi amb llum artificial. En segon lloc, l'espai, reduït. Bueno, no us imagineu, allò de l'espai. Les diverses sales i espais sobre el qual s'havia d'actuar, especialment les hores de laboratoris core, com podeu veure, aquí només que hi ha màquines i alguna paret que vam poder desallotjar de totes les coses que aquests senyors tenen per allà penjades. No compten amb zones pensades per la ubicació de plantes, com podeu pensar vosaltres també. Són àrees on l'espai s'aprofita al màxim per la maquinària tècnica i mai s'hi ha plantejat jardineres ni similars. Això ens va portar a proposar una solució de paret, que ens ha permès posar les plantes sobre les àrees de treball i aprofitant zones de pas. El rec. Mira, Jorge, qué bonito que sales. El sistema de rec. En ubicar plantes en espais que no estan preparats per acollir-ne, ens calia resoldre l'accés a l'aigua i trobar un sistema que no requerís d'un manteniment hídric exhaustiu, combinat amb espècies que no demanessin humitat constant. És per això que vam optar per hidrojardineres amb un dipòsit amb el sistema de cordó de cotó per mantenir el substrat humit. És un sistema senzill, però que permet el manteniment del propi personal del laboratori. Tenint en compte aquests factors, espai, aigua, vam haver de fer un estudi de les opcions que el mercat ens oferia en matèria de jardineres per poder atendre tots els nostres requeriments tècnics. Per aquesta fase inicial hem treballat amb un sistema de jardineres senzilla, de paret, elaborada en plàstic reciclat i reciclable, que ens ha ofert el sistema de dipòsit i autorrec que necessitàvem. Són un producte d'una empresa catalana que fa, a més, obra social. Vam estar bastants dies buscant a veure què se'ns hi podia adaptar. La jardinera ha complert amb el requeriment, però sí que hem hagut de modificar-ne algun dels seus elements, com el cordó de cotó, que en alguns casos feia biofilm i el vam haver de substituir, amb la boia de suro, indicador de rec, que no s'ajustava bé. També ens hem trobat que es tracta de jardineres de dimensions reduïdes, pensades per no suportar massa pes i que no permeten posar exemplars de més de 12 centímetres de diàmetre. És per això que seguim estudiant materials, jardineres diverses i en tant amb aquesta mateixa empresa amb propostes de la indústria alemanya i belga amb qui ja tenim contacte obert. Finalment, teníem el repte de la selecció de plantes, que ens han quedat maques, per això. El punt de partida era que fossin plantes amb bon poder detoxificador, però calia que suportessin les condicions esmentades, llum artificial, poc substrat, poca exigència hídrica. A més, calia assegurar-nos que fossin plantes sanitàriament impol·lutes i poc susceptibles de plagues.
Valorant quines opcions teníem al mercat, procurant fer una selecció d'espècies que ens permetés treballar en producte local, ens vam quedar amb Anthurium, Ripsalis, Sansevieres, Chlorophytum, Senecio, Tilàncies i també algun potus, Oia carnosa, Chamadorea, Areca i Echinanthus. Per les sales d'espera i llocs en els quals sí que vam poder fer servir hidrojardineres d'estàndard, com aquestes, vam optar per espècies exemplars de gran format, com ficus, xefleres, microsorums, tot de producció local també. Abans d'aquesta implementació a l'Hospital Clínic, al mercat vam treballar amb totes aquelles espècies seleccionades i amb els materials escollits. Vam fer diferents proves a les nostres instal·lacions, recreant els ambients que després ens trobaríem en els laboratoris, provant les plantes escollides en zones de llum natural, a zones amb il·luminació de LED permanent, en zones fosques i completament obscures a la nit. Així vam veure la resistència de les espècies escollides i vam poder ser més exigents a la selecció final. La llum neutra, que millor imita la llum solar, és un LED de 4.000 a 4.500 cas. Això és el que també hem pogut descobrir. I amb tot això arribava el moment de traslladar el projecte en el seu destí, al Centre de Diagnòstic Biomèdic. Per aquesta primera fase de desplegament s'ha introduït plantes al laboratori Core, a la sala d'espera, a la sala d'extraccions, a alguns laboratori d'anatomia patològica, és que allà no hi ha puesto per res, i a diferents despatxos del servei. En alguns dels espais l'objectiu és el de detoxificació i en d'altres s'hi afegeix un complement ornamental amb la voluntat d'ajudar a crear un entorn de benestar, calma, tant per pacients com a usuaris i el personal del mateix hospital. Més enllà dels resultats que des del CDB us comentaran, pel mercat de la flor i planta, el poder treballar amb l'Hospital Clínic és una fita. Creiem que les plantes i la jardineria han d'esdevenir un actiu important en l'arquitectura assistencial del futur, no només pel que fa al disseny dels espais exteriors dels hospitals, sinó també a l'interior, dels laboratoris, sales, passadissos i, quan sanitàriament sigui possible, a les habitacions. Veieu que anatomia patològica és que no hi ha espai per res. Al nostre país, el disseny biofílic en l'entorn hospitalari es troba encara en una fase molt primària, però està clar que ha de ser un dels camins del paisatgisme en el futur. Plantes i arbres han de reconquerir espais i en ambients industrialitzats, tòxics i estressants són com les societats occidentals actuals. Han de tenir presència als nostres carrers i places, domicilis particulars i oficines, a les escoles, recintes culturals i també, sobretot, als hospitals i centres sanitaris. Per la salut, benestar de la ciutadania, cal que l'arquitectura, el paisatgisme i la gestió de l'aigua s'afrontin de manera conjunta per a edificis i hospitals més sostenibles i esperem que així sigui el nou hospital clínic que s'està projectant. Moltes gràcies. Retomamos la siguiente. Bueno, això és el que hem estat discutint fins ara, de la implementació d'ecosistemes verds a dins de l'hospital, bàsicament en zones comunes, en espais exteriors, amb espais terapèutics pensats per curar els malalts. Aquest és un hospital que he anat diverses vegades, és un dels 3 millors hospitals de Sud-amèrica, l'hospital de la Fundació Valle del Lili, a Cali, a Colòmbia. És un espai on l'aigua pràcticament no hi ha parets, no hi ha la quarta paret, tot està obert a la natura, on l'aigua hi fa presència en forma de fons, però també de cascades, i veus els pacients en quimioteràpia com van viatjant pels passadissos sentint el soroll relaxant de la cascada. Això és un metaanàlisi, tota la documentació que us passem, en la que està basada la presentació, la tindreu si capteu un codi QR al final de la presentació. Bàsicament, tots els estudis sobre l'evidència de les plantes en els hospitals fan referència fonamentalment a la qualitat de l'aire o aspectes d'impacte en salut física o mental dels pacients.
Però hi ha pocs estudis que es preocupin en la purificació de l'aire del laboratori, que és un aire una mica diferent de l'aire que ocupa les àrees de pacients. Sabem, això vosaltres sou més experts que nosaltres, que hi ha diferents maneres de purificar l'aire per part de les plantes i fins i tot substàncies tòxiques que estiguin al terra, i fins i tot poden tenir un efecte, i això és un treball seriós que es va publicar el 2019 en plena pandèmia de Covid, de com les plantes ajudaven a disminuir la càrrega viral de Covid als ambients tancats i augmentant la humidificació de l'aire. Efectivament, també poden detoxificar químics. Aquesta és una de les primeres evidències. Sabeu que després ha estat molt controvertit i hi ha alguns altres estudis que han matisat aquest primer estudi, que depèn molt d'altres factors, com pot ser la quantitat de llum disponible en els espais, modifica de manera positiva la detoxificació d'aire, o com pot ser la temperatura i la humitat. En els laboratoris hi va passar alguna cosa molt important l'any 14, que es va demorar fins al 17 i que va esclatar, i és que el formol, que si no el coneixeu els ho presentaré ara, que és una substància bàsica en els laboratoris d'anatomia patològica, es va declarar que era un carcinogen i la Comissió Europea, amb un reglament que sabeu que és d'obligat compliment per tots els estats membres, proposava retirar el formol dels hospitals. Això va provocar escàndols com que la Facultad de Medicina de Zaragoza incinera todos los cuerpos que tiene donados en formol, o que una pacient, una treballadora de la Complutense, denunciava a la facultat perquè havia desenvolupat un càncer de mama com a conseqüència d'haver estat exposada als vapors de formol. El formol és aquesta molècula senzilla que es coneix des de finals del segle XIX i que té una gran quantitat d'usos en el mercat. El problema és que és terriblement volàtil en dissolució amb aigua, que és com la fem servir habitualment, i l'exposició és irritant de forma aguda, però de forma tòxica desenvolupa càncer. És difícil treure el formol del món perquè s'utilitza, això és el Toxtown, que és una pàgina web dels Instituts Nacionals de la Salut dels Estats Units, en què podeu veure que s'utilitza per tot, per cosmètics, com astringent, per fertilitzants, per aislants. Per tant, és una substància ubíqua que mou un volum anual a nivell global en el món molt important i molt difícil de treure. Però això és un extracte de l'Institut Nacional del Càncer, on avisa que el formol clarament desenvolupa càncer. La paradoxa és que sense formol perilla el diagnòstic del càncer. Aleshores, per què? Perquè el diagnòstic del càncer es basa en l'estabilització de mostres de teixits humans que es fan després d'un procés de submergir-les en formol per desinfectar-les, per inactivar-les i deixar-les llestes per ser estables en temperatura ambient. Sobre aquesta unitat de teixit, el càncer, que és com un jardiner dolent que canvia l'arquitectura de les cèl·lules i les fa mostrar-se d'una manera diferent de la dels teixits normals, altera aquestes estructures i nosaltres utilitzem diferents tecnologies per veure aquell paisatge que és, diguem, anòmal i és el que ens permet fer el diagnòstic de càncer. En el passat hem utilitzat totes aquestes tecnologies, ara estem en una etapa en què podem fer qualsevol test genètic sobre aquella unitat de treball que és el teixit fixat en formol. Per això és impossible erradicar el formol. Si no el podem erradicar, que és la mesura amb menys esforç i amb més eficàcia, ens queda la enginyeria. Fins ara els hospitals, des de l'any 2015, ens han implicat en implementar mesures d'enginyeria en forma d'equips de purificació o de protecció envers l'exposició del personal al formol. Però, i per què no incorporar la enginyeria biofílica en aquest context? Tornem aquí, a l'estudi original d'aquestes espècies vegetals de la NASA, es veia clarament que hi havia per totes elles una reducció significativa del formol.
Aquí teniu un codi QR, aquestes són les espècies inicials de l'estudi, però si cliqueu en aquest codi QR arribareu a totes les espècies que amb posterioritat, a l'any 89, s'han anat incorporant i les podeu manipular filtrant per quin químic purifiquen. Això és un estudi que va fer la NASA amb l'equivalent del Fòrum Professional de Jardineria dels Estats Units. I va ser un estudi per l'Estació Internacional Espacial. Tenim aquí llistats molt llargs de plantes que totes elles purifiquen formol, però uns anys després, el 2014, De la Cruz va demostrar que això no era tan veritat si no es tenien en compte altres paràmetres, com un dels més importants, la llum, però també depèn del tipus de plant, del mitjà de creixement, de la temperatura, de la concentració d'aquestes substàncies volàtils orgàniques al mitjà. En qualsevol cas, tots aquests experiments s'han fet en gàbies tancades de vidre amb la planta a dintre i fent medicions. Mai no s'ha fet una extrapolació al que passa en un mitjà obert o semiobert, com poden ser els laboratoris, que no tenen tant d'accés dels pacients i que... Em queden 6 minuts, però... que no tenen tant accés als pacients i demostrar si realment aquest efecte sobre el formol es manté i és positiu. En aquest sentit, ens vam preguntar si les plantes d'interior, amb els condicionaments que ja es van mencionar abans, podrien eliminar el formol i podrien augmentar la qualitat de l'aire reduint la quantitat de CO2. I aquest és el projecte CDB Respira. Passarem aquestes imatges perquè ja els ha explicat la història. Aquest és el moment que vam fer la presentació oficial amb el conseller de Salut i la consellera d'Acció Climàtica, que es van comprometre que les plantes tornarien a totes les instal·lacions sanitàries públiques de Catalunya, però això ara amb les eleccions no sé com anirà. Això són imatges de la inauguració, són imatges del laboratori i aquestes són les dades reals. 2015 s'inicia la normativa amb el formol. Es comencen a introduir tecnologies més o menys eficients en controlar les medicions de formol que haurien d'estar per sota d'aquest nivell. 2022, inici del projecte CDB Respira, podeu veure que la reducció en un espai real semitancat, amb persones entrant, sortint, respirant, afegeix un valor afegit a les òbvies mesures d'enginyeria que ja s'havien implementat. Això va fer la difusió d'aquest projecte, CDB Respira, tant al mercat com en altres publicacions. L'11 de març vam tenir un ciberatac i això ens va permetre tornar a tenir el conseller i el president de la Generalitat i vam veure no només la resposta de l'hospital al ciberatac, sinó l'efecte positiu en quant a preservar l'estrès dels treballadors que treballaven d'un dia per l'altre, passant de com es treballa al segle XXI a com es treballava als anys 40. El següent punt que ens plantejaven era el CO2. Teníem literatura antiga, dels anys 95, en què vèiem que en llocs on hi ha pacients hi havia una reducció dels nivells de CO2 significatius. Això són les medicions de l'Hospital Clínic. Aquí teniu en vermell preimplantació i en verd postd'implantació i podreu veure que totes les implantacions redueixen significativament el volum de CO2, al carrer no tenen impacte, però fins i tot en alguns casos els nivells s'han reduït per sota dels nivells del carrer Còrsega, que és un carrer amb 3 carrils i amb molta activitat de conducció. Què pensa la gent, tant els pacients com els professionals d'això? Que els dona tranquil·litat, els dona un bon ambient, que els dona alegria, benestar, però la realitat és que els està donant també salut objectiva en forma de detoxificació de l'aire. Vam rebre una menció al Viles Florida de Tarragona del 2022. Vam tenir l'oportunitat al mes de setembre estar també a la celebració del mercat, i aquí el grup del Clínic, amb molts dels que esteu avui aquí. I la fase
next steps, vam implementar un sistema de microtomia robòtica japonès, que en Espanya comercialitza Casa Álvarez, i com deia la Mercè, que hi havia poques plantes d'anatomia perquè havia poc espai, es va fer una segona fase d'implementació de plantes i el futur és ampliar l'extensió de les plantes per altres àrees de l'hospital més enllà dels laboratoris. Aquest és l'Institut del Càncer de l'Hospital Clínic. Aquests són els pacients que van a tractaments a hospital de dia, que, com ha dit la senyora Jaén, se'n beneficiarien segur d'un entorn més amable i amb un aire més bo. I ¿puedes poner el vídeo de un minuto? Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins que ara no hi són. Van deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de la mort sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins que ja són nous. Poses l'última? Al final els projectes es fan entre institucions, però qui els fan són les persones. I m'agrada molt que haguessin fet aquesta presentació al Teatre de l'Amistat, perquè després d'aquest projecte queda una bona prova d'evidència que això funciona i també una molt maca amistat. Així que moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Dolores, Mercè, Antoni. Aquest projecte que m'encanta especialment més enllà d'altres qüestions perquè és una intervenció molt modesta amb grans resultats. I això penso que és també un punt de vista que cal remarcar. Moltíssimes gràcies.